Des dels inicis de la humanitat, la voluntat de representar gràficament el territori ha estat una constant. Gràcies a l'evolució tecnològica, aquestes representacions han estat cada vegada més precises i fiables, fins que, a dia d'avui, la geoinformació s'ha convertit en una eina bàsica i indispensable per a la gestió del territori. Però, al igual que passa amb el territori, els documents cartogràfics no ofereixen una foto fixa, sinó més aviat una realitat en constant evolució subjecta a una gran quantitat de variables. Uns dels més importants són els fenòmens meteorològics com, per exemple, els temporals. Les nostres eines principals per predir els fenòmens de llevantada i temporal són els models numèrics de pronòstic del temps, que ens donen una informació detallada de l'estat de l'atmosfera pels pròxims 3-5 dies aproximadament. Aquests models meteorològics són després processats per la teoria de pronòstic per donar possibles avisos a la població civil i també a qualsevol que pugui fer actuacions per tal de prendre les mesures necessàries. En el cas de la costa específicament, tenim uns altres tipus de models, que són els models oceanogràfics, que ens donen una informació detallada de quin serà l'estat del mar, en dades tal com l'onatge o les corrents. Costes, boscos, rius, conreus, pobles, carreteres... Els documents cartogràfics ens mostren una gran quantitat d'informació. Antigament, per dibuixar un mapa, calia recórrer a peu el territori mesurant tots els elements. Però aquesta tasca requeria molt d'esforç i resultava extremadament lenta. Afortunadament, avui dia, la tecnologia ha avançat molt i ens permet tenir una visió aèria del territori gràcies als avions. Actualment, aquesta captació de dades la fem a través de sensors embarcats en els avions que van capturant la informació. Aquests sensors, per exemple, doncs són càmeres aèries o sensors làsers o radars. L'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya sobrevola periòdicament tot el territori català, i en especial, el litoral. La periodicitat d'actualització de les dades a la costa és anual. Cada any realitzem un vol sobre la costa de Catalunya. Però també, quan hi ha alguna tempesta, el que fem és fer un vol específic per capturar imatges i poder veure què ha passat. Per exemple, en el gener del 2017 va haver un gran temporal a la costa, per tant, posteriorment vam fer uns vols específics sobre aquella àrea que van acabar derivant en un producte que és una autoimatge sobre aquest fenomen que es pot veure a la web. Així doncs, en el cas concret de les dades de la costa, quina informació se n'extreu? L'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya el que fa és aportar dades, com per exemple l'evolució de la línia de costa, o el volum de sorra desplaçat, que això pot ser important, per exemple, en el cas del volum de la sorra, per poder refer les platges de cara a la temporada d'estiu, som un país turístic, o també poden servir aquestes dades per estudiar pues, la mitigació de tots aquests fenòmens. Un cop captades, les dades es porten a l'Institut, on després de passar un control de qualitat, segueixen diferents procediments informàtics per acabar obtenint diferents tipus de productes. Fotografies d'alta resolució. Imatges multiespectrals que permeten avaluar aspectes com la qualitat de les aigües, l'estat de les masses forestals o la contaminació lumínica. I models de terreny que permeten, entre d'altres, fer mapes de risc d'inundacions. Amb el pas dels anys i la millora de les tècniques de captació de dades, els documents cartogràfics no només s'han convertit en unes eines més acurades i precises, sinó que també han multiplicat els seus usos, així com els seus usuaris. Tant és així que, a dia d'avui, gràcies a la irrupció d'internet i dels dispositius mòbils, consultar-los ha esdevingut una acció quotidiana i indispensable per a una gran part de la població.